Somiatruites, estem a Lluçà, al Lluçanès, i anem a visitar el monestir de Santa Maria de Lluçà, d'estil romànic. Això està pintat de la setmana passada. Està més restaurat que l'Angelina Jolie. Tots els capitells són diferents, com ens trobem amb la majoria de claustres. Bon dia, somiatruites. Som la Mercè i en Xavier. Xavier Barbut. Però quan ja portava un trosset de camisa bifurcat... Ja ens hem perdut. I ens hem perdut. En Xavier diu que hi ha una bomba allà. Una bomba? Allò, una bomba de pedra volcànica, potser. And now you know it's time to fly. Spread your wings and never die. Be my friend and take my hand. Leave our footprints in the sand. Canvi de plans. No anem a la piscina perquè cada cop està més núvol. Life will never last. Dream to travel and dream it again. Aquest puig... Quina panxa, si tinc un tipàs. Surt aigua ja? Has d'apretar el botó. Ja surt? No, s'ha d'apretar el botó. Aquí hi ha un pàrquing, però jo no el recomano per autocaravanes més que res. A veure, es passaria, Aquell és l'únic punt un pèl més estret, després hi ha un descampat, però sí que l'accés per girar amb un auto gran des del carrer, des de la carretera, Pelotilles i prou. pelotilles i prou. No està gaire pla, Cau una miqueta cap al carrer. Però vaja, per veure el poble hi ha més que suficient. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk. I per acabar l'aventura toca rentat de la pelotilla.